Bon dia, amigues i amics de Compromís, de nou ací en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament, preparant la sessió plenària de la setmana que ve a Estrasburg. Ahir tinguérem ací una conferència internacional molt important, una conferència sobre què fem amb aquests grans magatzems incontrolats que hi ha per tota Europa de pesticides obsolets. Coneguem el cas de Sabiñánigo, els nostres amics d'Aragó, ens han portat allà on l'empresa Inquinosa, durant la segona meitat del segle XX, fabrica tones i tones d'un pesticida anomenat lindano, que era molt efectiu, que era fantàstic i que ara s'ha descobert que tenia uns efectes molt perniciosos. El lindano estava prohibit i, no obstant, tenim tones i tones emmagatzemades per allà sense cap control. Això no passa únicament a Aragó, no passa únicament a l'estat espanyol. Ahir tinguem representants polítics i tècnics de llocs tan distants com Ucraïna, Moldàvia, Estònia, altres espais. No tenim les dades de França, que era la major productora d'aquest producte, per exemple, i el que tenim davant és un problema terrible. Vingueren tècnics, vingueren responsables polítics, com vos he comentat, vingueren científics per a posar en evidència un problema de contaminació absolutament terrible. Hi ha una bomba de rellotgeria en molts llocs d'Europa i necessitem solucions europees. I, mentre organitzàvem aquest debat, tenim un altre, ací, al Parlament Europeu, que també té la seva relació amb el que acabo de comentar, que és què fem amb el glifosat. Ja sabeu que tenim els informes de l'OMS que diuen que el glifosat és cancerigen i tenim els informes de l'Agència Europea de Seguretat Alimentària que diuen que no. Estos segons informes han sigut qüestionats perquè alguns dels seus autors tenien relació amb les empreses que produïen, que tenien la patent del glifosat, la famosa, tristament famosa Monsanto, que ara ha sigut absorbida per Bayer. Què fem amb això? El que volem, naturalment, és tindre un debat serè i, sobretot, que totes les parts estiguen cridades a la concòrdia. Els nostres agricultors utilitzen molt el glifosat, haurem de donar-los una alternativa. Però, per damunt de tot, el principi de precaució. Si n'hi ha algun risc per a la salut, òbviament, qualsevol material, qualsevol producte ha de ser prohibit. Ixa és, en principi, una de les bases de la Unió Europea, de la forma de funcionar, i nosaltres el que volem és que s'apliqui. Informes científics, de veritat, rigorosos, nets, sense taca d'interessos comercials i principi de precaució. Per això és votar-ho, per a defendre això, ací al Parlament Europeu, i en ixa línia estem treballant. Per una Europa sostenible i en una Europa on la seguretat i la salut de les persones siga la prioritat i no els interessos de les empreses.